Una vintena d'emprenedors de tot el món participen a la tercera edició de Menorca Millennials, una trobada on els que tot just comencen el seu negoci coneixen les experiències dels empresaris que ja fa anys que han posat en marxa les seves idees. Aquí cerquen també inversors. L'any passat s'aconseguí capital per un valor de 50 milions d'euros. Menorca Millennials ofereix la tranquil·litat de l'illa a 20 emprenedors de 12 països i la possibilitat de reunir-se amb autèntics gurus, sobretot de la tecnologia. Fan que les converses puguin ser molt més relaxades i directes i honestes amb gent que en un altre context, la ciutat, congressos, etc., seria molt més difícil d'accedir i molt més difícil d'aconseguir aquesta opinió honesta que fa que puguin prendre les decisions adequades de cara al seu futur. Reunits en una platja han escoltat l'experiència del consolidat empresari Jason Eckenroth. Els altres emprenedors aprenen dels meus errors, èxits, de la meva pròpia experiència. Entre els assistents, un espanyol ha dissenyat una aplicació que ajuda a estalviar en la factura del telèfon i millora la cobertura, o un romanès que cerca socis per desenvolupar un programa de realitat virtual històrica. Tienes que dejar la aplicación corriendo para que te ayude a elegir cuál es tu plan y te ayude además a controlar tu consumo. Podem fer un tour per Menorca. Amb això podem explicar històries als turistes en realitat augmentada de com era l'illa en el passat. L'any passat varen aconseguir capital per valor de 50 milions d'euros. Enguany s'espera que també hi hagi inversors interessats en empreses que tot just comencen.